Aquesta temporada, gràcies a l'Astrid Barquer, directora de Vita en Plemi, ens hem proposat aprendre a alimentar-nos de manera saludable i també al mateix temps atractiva. Avui ens proposa incidir en els més menuts, en els infants, i descobrir com elaborar, com preparar, com donar-los dolços. Astrid, bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Avui ens fixem en els petits de la casa, Sí, que han de créixer i s'han d'alimentar, però no a qualsevol preu, no? clar, bueno, són el pilar del nostre futur, no? Per tant, d'ells depèn de la nostra despesa pública de seguretat social, han d'estar sants, no? No, i a més que ja sabem doncs, que hi ha moltíssimes malalties que estan relacionades, no? Gairebé un 40% de les malalties estan relacionades amb l'alimentació. Per tant, tot allò que puguem prevenir a través de la bona alimentació, una alimentació saludable i equilibrada, doncs millor, no? Però tenim un problema amb els infants, que són els dolços. Ens encanta el dolç, i quan són nens encara més, no? I sembla que, bueno, com que els nutricionistes sempre ho expliquen, no? Els infants tenen més necessitat de sucres perquè estan en període de creixement, però això no vol dir que se n'hagin d'inflar perquè ens provoca sobretot obesitat, no? Si vols, contextualitzem una mica, perquè jo a l'hora de preparar-me la secció em vaig buscar algunes dades i em vaig quedar una mica esgarrifada. Sí? Sí. Fan por? Bueno, són alarmants, sí, la veritat és que sí. Clar, jo ja sabia algunes dades, no?, que havia llegit alguna vegada, doncs, com per exemple que estàvem arribant a un índex d'obesitat infantil molt similar al dels Estats Units. I clar, això no? A vegades ens sembla que als Estats Units queda molt lluny, no?, en taxes d'obesitat, de diabetis infantil. Som el segon país d'Europa amb més diabetis infantil, ara mateix. Uau. És moltíssim, no? Sí que és veritat que Catalunya, com a comunitat autònoma dins d'Espanya, és la que té millors percentatges comparat amb altres comunitats de l'estat espanyol, però tot i així tenim unes dades que cal millorar, no? Després també llegia un informe suís, no?, que a Suïssa actualment estan consumint més fruita i verdura que a Espanya. I aquí som productors. I després ens vanagloriem de la dieta mediterrània. Exactament, no? Aleshores, clar, alguna cosa estem fent malament si nosaltres l'estem exportant cap a altres països on els hi surt molt més cara i no la poden consumir de proximitat, i en canvi nosaltres, que la tenim aquí, és més econòmica i la podem consumir de manera més saludable perquè fa menys temps que ha estat extreta de la planta, doncs n'estem consumint menys quantitat, no? A l'informe Pharos de Sant Joan de Déu, que ja és famós per altres dades, ens explica bé que l'obesitat infantil ja és una epidèmia mundial. D'acord? Per tant, no és una cosa només focalitzada aquí, sinó que és a nivell mundial. Quan es considera obesitat, Sílvia? Quan el nen supera el 20% del seu pes ideal marcat per l'Organització Mundial de la Salut. D'acord? Quan és en adults, augmenten una mica el percentatge i llavors ja diuen 30%. Val? Però en el cas dels nens es considera un 20%. Llavors, jo he anat a buscar les dades més actuals que he pogut trobar, són les del 2016, que segons l'enquesta de salut de Catalunya, un 12,6% dels infants catalans té obesitat. Obesitat és un 19% de sobrepès i un 12,6% d'obesitat, d'acord? És a dir, quan és obesitat és com més greu que un sobrepès, que seria com més lleuger, però moltes vegades ens trobem que aquest sobrepès acaba, a mesura que va augmentant l'edat del nen, derivant en obesitat, vale? Llavors, un 31,8% és en excés de pes, val? I això estem parlant de població infantil, ens referim a 6 a 12 anys aproximadament. Val? Hem millorat respecte al 2009, que vaig trobar que l'estudi Alino, que és una estratègia NAOS que va fer l'Estat doncs, per millorar tot el tema de l'obesitat infantil, on hi havia una mostra de gairebé 8.000 infants, doncs teníem un 42,5% d'excés de pes, amb el qual ara estem a un 31,8%, hem baixat alguns punts. Val? També val a dir que les famílies més desafavorides són les que tenen més infants amb sobrepès. I s'ha trobat també que les mares que tenen només un nivell primari són les que alimenten pitjor el seu fill. En canvi, quan tenen estudis de més alt nivell, va millorant l'alimentació a casa, perquè crec que encara som les mares les que portem el pal de paller de l'alimentació a casa. No sé si són les que cuinen, però sí una mica que encara són les que prenen decisions. I totes aquestes xifres que expliques es veuen ràpidament a la sortida de l'escola. I sobretot a les papereres, Sílvia. Jo em fixo molt, per Són un defecte bon indicador professional, amb les papereres de les escoles. I és terrible, perquè es veu molt paper de producte processat, amb molt de sucre, amb molt de greix, sucs molt de bric de sucs, no? Perquè, i què li dono al nen? A més, que és millor que li donguis aigua que un suc de bric.
Després, si vols, a casa, amb calma, al matí o al vespre, ja li fas un suc de fruita natural, no? Però, clar, els pares també fem el que podem, I tirar de processats és molt fàcil i molt ràpid, sobretot si has d'estar tot el dia a la motxilla o a la bossa de la teva feina, fins que a les 5 no vas a buscar el nen a l'escola, és cert, Però hi ha d'haver altres estratègies que siguin més naturals, més que res, perquè el gran problema el tenim amb el sucre. Amb els greixos també, Però, bueno, avui el que vull parlar una miqueta és de com combatre aquesta obesitat i algunes estratègies d'altres aliments que són molt ensucrats, que tendeixen a ser freqüents en l'alimentació dels nens i a veure quines opcions tenim per fer-les una mica més saludables. Val? Perquè a més val a dir que tot això recau a casa, perquè en els estudis no hi ha massa diferència en obesitat si mengen a casa o mengen a l'escola. Per tant, el problema no és el dinar. M'explico? El problema, sobretot, jo penso que són els esmorzars i els berenars, que és el que ens costa més, fins i tot com a adults, no? El berenar, que és quan ja estem cansats i ens ve de gust més dolç que mai, és quan recaiem amb aquests aliments tan poc saludables i ja us dic, clar, només fan un àpat a l'escola, no? Que és el del dinar. L'esmorzar normalment el porten de casa, per tant és com si el fessin de casa, ¿vale? Clar, l'obesitat té molts problemes, pot derivar a malalties cardíaques, a càncer, a diabetis, el que passa que no és ipso facto, és a mig llarg termini, aleshores no tendim a veure'l, però ja no és un tema només estètic, d'acord? Llavors, clar, a Catalunya tenim diferents estratègies per combatre-ho a nivell pedagògic. Es fa un Dia Mundial de l'Obesitat, que ja el va declarar l'OMS, que és l'11 d'octubre. El Departament de Salut va idear un pla, que és el PAS, que actua en diferents nivells, escoles, a comunitat, a empreses, per poder fer pedagogia sobre alimentació saludable i també activitat física, perquè han d'anar junts, d'acord? I tenim diferents coses, si a la gent li interessa, tenim diferents canals a web de la Generalitat, com el canal Salut, o al YouTube també hi ha un vídeo molt educatiu que es diu Créixer en Salut, que ho podeu consultar. I aquí al Penedès també l'equip de pediatria ha fet molt bona feina amb el programa Infadimet. Molts nens i nenes coneixen el capità vitamines. Exacte. I van tots sovint els infermers a fer pedagogia i van incidint mica. Jo hi crec molt en la pedagogia, crec que és la manera. Jo, per exemple, mira, justament ahir va venir Televisió de Vilafranca a filmar un taller que fèiem a primer d'ESO, que això és gràcies a l'Ajuntament del Departament de Salut i també a la Mancomunitat. Fem uns tallers a primer d'ESO sobre alimentació saludable i activitat física. I els expliquem una mica que han de fer de 3 a 5 hores d'esport a la setmana i si no els hi agrada l'esport, perquè no a tots els infants els hi té per què agradar l'esport, poden dedicar el seu temps de lleure a pintar, a la música, etc. Però llavors que tinguin en compte que han de tenir un estil de vida actiu, és a dir, no cal fer esport, però sí tenir en compte d'anar a passejar sovint, sortir en bicicleta amb els cosins, ballar, pujar les escales en lloc amb ascensor, anar a peu a l'escola en lloc de sempre amb cotxe, i que no totes les activitats siguin de consola, parat, o televisió, que això és molt sedentarisme, no? Pantalleta. Exacte. Llavors, hi ha una cosa que sí que m'agradaria explicar, que és un mite que cal trencar una mica, perquè es va fer una campanya molt bona que es diu 5 al dia, que encara existeix, però penso que ha quedat incrustat, sí. Va fer molta fortuna. Jo crec que sí, van dedicar molts diners també, i es va fer moltíssima pedagogia a les escoles, des dels mercats, hi havia molta comunicació, però penso que s'ha de fer un pas endavant i explicar-lo una mica millor, el 5 al dia, perquè es demana 5 racions de fruita i verdura, que no té per què ser peces, perquè òbviament una cirera o una síndria són peces, no? Llavors es parla de racions quan és el palmell de la mà, vale? I així també és adaptable a la teva mida com a persona segons l'edat, no? Doncs 5 racions de fruita i verdura, però si les 5 són de fruita, tampoc no està bé. M'explico? Massa fructosa. Exacte. La fructosa no deixa de ser un sucre natural i el necessitem, els sucres són necessaris també per la nostra alimentació, per un tema energètic, són un carbohidrat, val? Però tots els excessos són dolents, d'acord? Aleshores, sí que és cert, ja ho he explicat abans, els nutricionistes insisteixen en que els nens tenen una necessitat de sucre més alta que no pas l'adult, certament, perquè estan en període de creixement, aleshores es podrien permetre que d'aquestes 5 racions al dia poguessin ser 3 de fruita i 2 de verdura. Però no 5 de fruita cada dia, m'explico? I en els adults jo inclús ho invertiria, són 3 de verdura i 2 de fruita al dia, d'aquestes 5 racions al dia, d'acord? Mínimes. Per tant, primer el que hem de fer és això, entendre que la fruita és saludable, sí, però porta fructosa, i és un sucre. La verdura també en porta, de fet, jo ara a la consulta tinc força gent que
que té al·lèrgia a la fructosa i ho passen molt malament perquè pràcticament tota la verdura en porta, per tant, si tens una al·lèrgia molt agosarada no pots ni menjar verdura, d'acord? Però els índens, els nivells són molt més baixos, tenen més fibra, s'absorbeix diferent, depèn de la peça, d'acord? Però és més saludable la verdura que la fruita. La fruita ho és saludable, però no tant com la verdura, val? I això ho explico també per al tema dels sucs. Perquè ens trobem amb molta gent, no? Que diu, no, és que jo em faig un suc de taronja cada matí. Ull, perquè estàs consumint la fructosa de 3, 4, 5 taronges cada matí, perquè quantes taronges necessitem, no? Si no és època de taronges... mínim. Exacte, si no és època de taronges i no són massa aquoses, necessites bastantes peces de fruita per poder fer-te aquell suc exprimit o liquat, no? Clar, quan és un batut és diferent perquè hi poses la peça sencera i la fibra també està inclosa, ja no utilitzes tantes peces de fruita, i la part de la fibra ens ajuda a que gestionem millor els sucres en el nostre cos. Però quan és un liquat o un exprimit, ens mengem la fructosa sola. I clar, si estem utilitzant més peces, que no pas quan ens mengem una taronja sencera, doncs estem multiplicant per 2, per 3 o per 4 aquesta fructosa. Per tant, ull als sucs de fruita cada dia, encara que siguin naturals. Llavors, jo quan parlo de liquats, m'agrada dir que els barregin amb verdura. Per exemple, si fem un liquat de pastanaga i taronja, està boníssim. La pastanaga també té aquest gust dolçot, i és una manera de que no hi hagi tanta fructosa, tants nivells de sucre, i també queda molt bo, també té beta-carotens, és que a més la pastanaga és super saludable, té moltes propietats. En el cas, per exemple, si fem un suc amb maduixes, doncs hi podem barrejar remolatxa, té el mateix efecte antioxidant o potser més, provoca molts més beneficis i ja és una manera de barrejar fruita i verdura. Veig que a casa fruites i verdures del mateix color? Bueno, perquè normalment parlem de colors en funció de les propietats que tenen, no? És a dir, en el cas dels vermells tenen licopè i que tenen un efecte antioxidant, en el cas dels carbasses tenen beta-carotens que tenen també un efecte antioxidant per la pell, per la vista, aleshores si es vol utilitzar, però es poden barrejar altres colors. Passa que el problema de barrejar colors que a vegades queda un color estrany, i amb els nens sobretot... Poc atractiu. És poc atractiu, exacte, i clar, també mengem pels ulls, no? Llavors, si fas un color similar, doncs... Però, per exemple, un suc de taronja, pastanaga i unes fulles d'espinacs està espectacular de bo, però clar, queda un marronet que si no estàs una mica sensibilitzat, allò dius, ostres, ha de costar. Clar, té un color a vòmit i tot, saps? Sí. Una vegada els vaig fer els meus fills i em van dir, mama, això té un color molt estrany, no? Llavors, s'ha de vigilar perquè ells sobretot també mengen molt per als ulls, no? Vale, llavors, el mite aquest que volia explicar-vos era aquest, no? El de 5 al dia, que vigilem una mica perquè a vegades hem recaigut en que siguin 5 al dia de fruites i millor que no sigui així. I avui us vull explicar alguns exemples de dolços saludables que podem fer a casa i que són més saludables que no pas si consumim alguns processats, que són el gran problema de l'obesitat, I són atractius. Funcionen amb la canalla. Sí, l'únic problema que tenen, que per mi no és un problema, perquè a mi m'agrada cuinar amb els nens, no? Jo hi destino una estona amb els meus 3 fills, perquè el Quico ja comença a manipular, també només té 16 mesos, però ja també és una manera de que es comenci a posar sòlid a la boca. Però, clar, si vas escàs de temps i cuinar no t'agrada, doncs clar, evidentment és més fàcil comprar una cosa que només s'hagi d'obrir i menjar, no? Però jo el que sí que us recomano és que ho feu amb ells, primer perquè veguin quins ingredients hi ha i siguin més conscients de tot allò que mengen i entenguin que menjar dolç no té per què ser sempre en processats, val? I no té per què haver-hi sempre sucre. Avui parlarem de dolços sense sucres. Val? Per tant, són altres opcions. Hi ha molts altres aliments que tenen gust dolç sense necessitat d'afegir-hi sucres. Val? Passa que la indústria ens ha molt mal acostumat. Perquè a nosaltres les coses ens agraden si tenen sal, sucre o greixos. M'entens? És així, sí. És així. És molt trist. Clar, ja ho vaig explicar una vegada, tenim més papil·les gustatives del gust dolç, llavors com que ens atrauen aquests gustos i la indústria ho sap i el seu objectiu és vendre, perquè és la seva feina, doncs clar, tenim productes processats a tope de sals, de greixos i de sucres. Clar, això va malament per l'atenció, per l'obesitat i per diferents òrgans, no? Llavors, anem a fer-ho avui sense sucre i a veure, m'agradaria veure si algun oient ho prova, que ens ho digui. Entrem a la cuina, doncs, amb l'Astrid i què ens proposes? Mira, per exemple, la fruita, que sí, que és un recurs dolç
molt, molt saludable, estem acostumats ja a fer-la tallada i una molt bona manera és també fer-la en broquetes. I a vegades en les festes d'aniversari, no?, que tenim, no?, molts processats, no?, que si patates, i a més dels entrepanets, doncs també podem fer unes broquetes de fruita, amb aquells pals que hi ha doncs, de les banderilles, i si els poseu en mitja meló o en mitja síndria del revés i els punxeu allà i feu com un eriçó mega gran, a nivell de presentació queda molt xulo i és una bona manera i atractiva de que els nens els hi motivi a agafar. Com més colors, més nutrients, per tant, i a part que són més atractives també a la vista, no? Tenim pinya, tenim taronja, tenim kiwi, tenim maduixes i tots són colors diferents que queden molt bé combinats. Després us puc explicar també com fer unes galetes casolanes superfàcils, però les farem en lloc de fer-les amb sucre, en aquest cas jo us proposo fer-la amb melassa d'arròs, que explico per als oients que no ho sàpiguen, és com una crema que es deriva dels cereals, que té aquest gust dolç i es pot comprar a les dietètiques. En alguns supermercats ja en comencen a tenir també, Aleshores, què és el que necessitem? Necessitem flocs de civada, d'aquests copos que es compren a tot arreu, si pot ser que siguin crus i sense sucres afegits. En necessitarem 200 grams. De melassa d'arròs n'utilitzarem 100 grams. Farem servir una mica de greixos, sí, però greixos saludables. Jo us proposo l'oli de coco, 50 grams, perquè té una menor saturació en escalfor, és a dir, tarda més, quan el somets a altes temperatures, a transformar-se en un greix saturat, per tant és més saludable. Si no teniu oli de coco, no passa res, podeu ficar-hi oli d'oliva, però tendim a cuinar a reposteria amb oli de girassol, i és el que pitjor va perquè se satura molt abans, té menys resistència a la calor. Per tant, o oli d'oliva o oli de coco, però per reposteria queda molt bé el de coco, us el recomano. Farem servir 30 grams d'ametlles filetejades o trossejades, ara que venen els temps de mona i ja les comencem a trobar per tot arreu. Una clara d'ou, 100 grams de llet de civada, i si no en teniu també hi queda bé la d'ametlla, el que passa que perquè siguin galetes de civada doncs he volgut que també el liquat vegetal sigui de civada, mitja culleradeta de bicarbonat, que el que farà és donar-los una mica d'esponjositat amb aquestes galetes, i un pessic de sal. I és tan senzill com, si tenim un processador, sigui Thermomix, sigui l'accessori aquest que hi ha del mini pimer, fer farina d'aquests flocs de civada. O si voleu, compreu farina de civada, que hi ha alguns llocs que ja també la venen. Però si teniu els flocs perquè els utilitzeu per esmorzar, per fer barretes a casa o el que sigui, doncs els pulveritzeu ben pulveritzats fins a fer-ne farina. Afegim tota la resta d'ingredients que he comentat, els comencem a amassar, ja sigui amb un processador o amb les mans, i ja veureu que queda com una massa bastant enganxosa i una mica més líquida del que estem acostumats. Llavors, preescalfem el forn a 170 graus i amb 2 culleres fem boletes. Encara que quedin així una mica estranyes, les galetes de civada ja queda xulo que quedin una mica en punxes i que quedin diferents. Les col·loquem a la plata del forn separades i les deixem 20 minuts. Només això, depèn del forn, a vegades són 25, a vegades són 12, ja sabem que cada forn és un món, però ja veureu que les s'han de ficar una mica separades perquè creixen una mica, i són espectaculars, boníssimes, una bona opció ràpida que les pots deixar fetes. Ara que vindrà més el caloret, polos, això que als nens els agrada tant, doncs hi ha uns motlles que són com els de Calippo, que els venen a les botigues de Menage, que de la marca L'Eco-N.A. o fins i tot de l'Ikea he vist que en venen, i podem fer polos casolans, estil Calippo, que és un gelat que encara triomfa molt, que és de la nostra època de quan érem petites i encara els hi agrada. I tant, s'ha renovat i continua triomfant. Exacte, doncs si tu fas un suc de pinya liquat i una mica barrejat amb llima, això queda un gelat, llavors ho barreges amb aigua i queda com un Calippo d'aquests dos gustos. Si vols que sigui una mica més cremós, doncs els barreges o amb llet d'arròs o amb llet d'ametlla. I llavors no cal que sigui en format Calippo, el fas en format altres tipus de polos i queda perfecte. Tot al congelador i al cap de 6 hores ja tens uns polos. Més gelats casolans. Si encara vols que quedi més cremós, pots barrejar, per exemple, un plàtan triturat amb un iogurt de cabra o amb un iogurt d'ovella o amb un iogurt de vaca, si vols, però és més saludable aquests altres dos animals. Ho tritures tot ben triturat i ho poses al congelador. I a més, si vols, al motlle hi pots ficar fruita sencera al voltant i queda superxulo després quan ho desemmotlles. I per sobre, doncs, després t'hi pots tirar una mica de xarop d'atzavara i queda fantàstic. Una altra opció són les gelatines casolanes. Però en lloc de comprar aquells fulls de gelatina als que estem acostumats, podem comprar una alga que es diu agar-agar, que això sí que ho trobes a les dietètiques, que és una alga que és com transparent, que ve en flocs o en filets,
Quan la poses amb aigua calenta es desfà tota i allà hi barreges el que tu vulguis, suc de fruita o inclús hi pots ficar trossets de peces de fruita naturals, tot barrejat. Quan està calent ho poses en els motlles que vulguis, podeu ficar-ho en motlles de bombons i llavors queden com gominoles petitones, vale? O ho podeu posar aprofitant les pells de la taronja si n'heu fet amb suc de taronja, per exemple, i poseu la gelatina allà dins. Ho deixeu que es refredi i queda una gelatina natural fantàstica. I en un minutet? I en un minutet, un darrer exemple són uns substitutius dels refrescos, que òbviament no tindran gas i no tindrà el mateix efecte que una Fanta, una Coca-Cola o un Trina, però sí que els hi dona aquest gustet a fruites i són aigües infusionades. És tan senzill com agafar un litre d'aigua, posar-hi les peces de fruita que us agradin, les que infusionen millor són la maduixa amb una mica de menta o la llimona i la llima i la taronja, no? Els cítrics tots barrejats, els deixes entre 3-4 hores o més que infusioni bé i després pots fer glaçons amb els trossets de fruita a dins i aleshores els hi poses un got d'aquesta aigua infusionada amb els glaçons amb la fruita triturada, queda divertidíssim i és una manera de que es refresquin amb un gust més enllà de l'aigua. Idees per oferir dolços saludables als menús de la casa. Astrid Barquer, gràcies. A vosaltres. Adéu-siau. Adéu.